L'any que ve a l'institut tindreu canvis molt importants i un, per exemple, és que tindreu un professor per cada assignatura i cada assignatura durarà una hora. Hola, jo sóc la Jana i l'horari de l'insti començaria a les 8 i quart del matí. Fas 2 hores seguides i tens un primer pati que és de 10 i quart a 10:35, que són 20 minuts. Després tens 2 hores seguides més i tens un segon pati que és de 12 i mitja a 12:55, que són 25 minuts. I després tens 2 hores seguides més i a les 2:45, a 3 quarts de 3, ja acabes a l'insti. Es comença més aviat que a l'escola i s'acaba als 3 menys quart. Hi ha dos patis, el primer que és de 25 minuts i el segon és de 20. I si et deixes l'esmorzar a casa on no l'has portat, pots anar a la cafeteria a comprar-te'l. A l'hora del pati pots anar a comprar menjar al bar. I si no tens diners pots demanar-ne a consergeria, però s'han de tornar. A l'Institut de Salrà tenim dos patis, un que dura 10 minuts i l'altre que dura 25 minuts. També tenim un bar, però si deixes l'esmorzar el pots anar comprant allà. Hola, soc la Laura i us vaig explicar el bar de l'Institut. En el bar us podeu comprar el que vulgueu. El bar està obert a les hores de pati. I us heu de portar els diners de casa per comprar-vos alguna nova. Espero que us hagi agradat. Adéu. En l'institut hi ha dos patis. En aquests dos patis sempre hi ha molta gent jugant a futbol. O sigui que ja sabeu, a que els agrada jugar a futbol, us esperem. Hi ha una biblioteca en què pots anar a l'hora del pati per fer deures, estudiar, etc. I també pots fer servir uns ordinadors per si tens que revisar alguna cosa. A cada assignatura hi haurà un professor diferent, així que si un no us agrada, no passa res. Hi ha més professors que a l'escola, n'hi ha un per cada matèria. A l'escola sí que és veritat que va més a darrere i això, però aquí en canvi a l'institut aneu com més lliures i tot ho has aconseguit a sol. Sí, però bàsicament és tot un repàs de l'escola, o sigui, de, més ben dit de sisè, afegint poques coses més, llavors que si us esforceu podeu aconseguir, és a dir, que no tingueu por, que és bastant fàcil. Normalment no hi ha gaires deures, exceptuant algun dia que si no has acabat la feina que hauries d'haver fet a classe, te l'emportes a casa i l'has de tornar feta. No fer que tens de l'assignatura, però òbviament hi ha assignatures que posen més que altres, perquè has de, per exemple, el mateix posarà més perquè has de practicar més. La tutoria és una hora setmanal que els alumnes la fan amb el seu tutor. Bàsicament es parla de fets importants a l'institut o si heu de preguntar algun dubte sobre l'institut també ho podeu fer. Perquè us en feu una idea, és molt semblant a l'assemblea que feu a l'Aulet. Hi ha molta gent i això et permet fer molts amics. Tu pots participar a esports al pati, on pots practicar tot tipus d'esports. T'ho passaràs bé.